La Universitat Autònoma de Barcelona és una universitat pública que forma part de la societat, la qual és qui fonamentalment la finança. També està integrada en la xarxa de coneixement global per la seva relació amb universitats i institucions de tot el món, la qual cosa li obre les portes per viure especialment enfocada i atenta al seu entorn. Per això cal que la societat també sigui present a la universitat, amb un òrgan de participació i de govern que velli per una aplicació adequada i eficient dels recursos públics en la gestió de la universitat. Aquest òrgan és el Consell Social de la UAB. El Consell Social neix amb la voluntat d'ajudar la universitat i garantir que serveix amb excel·lència el compromís social amb què es va crear. Actua com un Board of Trustees o un patronat, amb tècniques de presa de decisions modernes, amb una forta implicació en l'acompanyament de la gestió de la universitat i amb la potestat de prendre els darrers acords en els àmbits de la programació i la gestió acadèmica, la comunitat universitària i l'economia, el pressupost i el patrimoni. El Consell Social, com a òrgan representatiu de la societat, compta amb 9 membres escollits pel Parlament de Catalunya, el Govern de la Generalitat, els ens locals, les organitzacions sindicals i les patronals i un representant dels exalumnes, el conjunt dels quals configura una mostra fidel del teixit social de Catalunya. Els 6 membres restants, fins als 15 que conformen l'òrgan, són en representació del Consell de Govern de la Universitat, rector, gerent, secretari general, un representant del professorat, un representant del personal d'administració i serveis i un representant dels estudiants. El Consell Social treballa perquè la societat es beneficiï d'una bona gestió del coneixement, que inclogui tant la recerca com la docència, i la transferència del coneixement d'anada i de tornada. En ple segle XXI, la universitat no és l'única emissora i transferidora de coneixement. Això porta a una transferència més integradora, que reclama estar atents per detectar altres focus de coneixement de la societat i actuar de hub, perquè les transferències de coneixement, tant d'anada com de tornada, s'uneixin i es fusionin. En aquest sentit, el Consell Social ha d'estar amatent a aquesta col·laboració bidireccional universitat-societat i també público-privada. Una universitat connectada amb el seu entorn, local i global, està més ben enfocada al seu objectiu final d'actuar de tractora d'aquesta estratègia de hub del coneixement aplicat a la comunitat. El Consell Social també té funcions econòmiques i pressupostàries. Una de les seves tasques més importants és vetllar per l'aplicació apropiada dels recursos públics a la universitat. També col·labora per estimular la inversió en recerca per part de les empreses i d'altres institucions i dona suport a la cerca de vies de captació de recursos per potenciar les necessitats i els objectius de la universitat. La capacitat del Consell per generar complicitats, col·laboració a través de la seva connexió amb el teixit industrial i empresarial del país és un element de valor afegit en aquesta tasca. Finalment, el Consell Social també vetlla per proporcionar una docència excel·lent, equitativa i de qualitat i una permanència adequada dels estudiants a la universitat, alhora que fomenta la inserció dels titulats universitaris en el món laboral, que han de ser els ambaixadors de la institució a través de la Fundació Alumni UAB. El Consell Social de la UAB és, en definitiva, un òrgan de govern plural, dinàmic, transversal i representatiu de la societat, que treballa amb els altres òrgans de decisió de la Universitat Autònoma de Barcelona per formar bons professionals i també bones persones i per aconseguir una universitat més justa i equitativa que ha de servir fidelment la societat i les generacions futures.